I entonces n'hi ha una reivindicació que és des del Delta de l'Ebre fins a Almenara. Ahí n'hi ha una plataforma molt més, una plataforma molt més, que és diferent al resto de zona 6, que la zona 6 és tot Catalunya fins a Múrcia. I el que se demana és que s'estudia a veure si se pot subdividir aquesta zona 6. És a dir, totes aquestes zones del Mediterrani se van decidir per, sobretot per geopolítica i no tant per condicions biològiques.